Endesa ha començat els treballs per retirar les 7 torres elèctriques que travessen el torrent del Catllà. És l'última fase del projecte de soterrament de la línia elèctrica al centre de Valls, pressupostat amb més de 200.000 euros, una instal·lació que ja es va completar el passat mes de maig. Llavors ja es va desviar el subministrament elèctric i es va poder retirar el cablejat aeri. Ara es procedirà al desballestament de les estructures metàl·liques ubicades a l'espai natural del torrent del Catllà. S'ha començat pel tram comprès entre el Pius Hospital i la cooperativa. Posteriorment s'actuarà també entre el Pius i l'estació d'autobusos. En total es retiraran 7 estructures metàl·liques de l'espai natural del torrent.